Primer de tot, moltes gràcies a les entitats, col·lectius i persones que m'estan donant suport amb les banderoles, els actes i mil coses més. I també disculpar els joves que avui no són aquí perquè encara s'estan llevant just ara, ja que ahir estàvem corrent a les barraques o penjant pancartes, malgrat que algú d'aquí al costat els hi molesti una mica. Hola a tothom. Hola a tothom. Alguns em coneixeu, altres no. Em dic Adrià Catassús i Reventós i estic aquí convidat per la Federació d'Entitats, moltes gràcies, com a reconeixement al jovent que tira endavant la vida associativa i política del barri, però també perquè sóc una de les més de 4.000 persones represaliades per l'estat espanyol a Catalunya per treballar en les aspiracions de sobirania i llibertat per a la nostra terra i el nostre poble. El 29 de setembre del 2018, un any després del referèndum d'autodeterminació, els mateixos que van aporrejar-nos el 1 d'octubre van decidir passejar-se pels nostres carrers i milers de persones dignament van decidir ocupar-los i fer-los fora. Davant la foscor dels picoletos, els feixistes i l'espanyolisme més ranci van dur-hi tots els colors. I com que l'estat espanyol està construït sobre la base de la repressió i la dictadura, d'aquell dia varia gent van ser i són perseguits. Alguns els hi demanen 4 anys de presó per dur a la motxilla bosses amb pols de colors. El Marcel Vivet ha estat condemnat a 5 anys de presó per exactament el mateix pel que m'acusen a mi i està pendent dels recursos o entrarà a la presó. A mi em demanen 8 anys de presó per suposadament colpejar el canell a un agent dels Mossos d'Esquadra. El mateix cop, el mateix agent i el mateix canell pel qual ja van condemnar el Marcel, sense part mèdic i amb moltes altres irregularitats que vam denunciar fa uns mesos amb els companys d'Alerta Solidària. I com jo, el Marcel i tants altres. I també aquí tenim un barri on la repressió no li és un concepte aliè. Fa uns mesos van absoldre el company Roger, a qui li demanaven més de 8 anys de presó per defensar el que finalment s'ha fet, la rebaixa de les taxes universitàries. Encara està en actiu un procediment de multes pel qual a desenes de veïnes del barri i del Poblenou, per un piquet a la Gran Via un dia de vaga general, ens demanen 21.000 euros. El moviment per l'habitatge està rebent una onada immensa de multes per evitar que facin fora gent de casa seva. Durant la setmana de sentència, a una companya del barri, els Mossos d'Esquadra la van intentar assassinar disparant-li una bala de foam al cap i va estar al límit de la mort. I no oblidar les companyes anarquistes del barri, que van ser detingudes i posteriorment absoltes ja fa uns anys a l'Operació Pandora, amb el mateix pretext amb el qual ara persegueixen a independentistes, com alguns membres del CDR. Ni tampoc oblidar el cas del Sergi, de Castellers. I tot això passa perquè on hi ha lluita, on hi ha vida, hi ha repressió. I el nostre barri, com la resta del territori català, és zona de lluites. El Clos Camp de l'Arpa és moviment veïnal, són casals i ateneus, són organitzacions polítiques i espais juvenils, entitats de cultura popular i molt més. Treballadores que creiem en un altre món. Persones que trenquem la dinàmica del capital organitzant-nos i picant pedra, que dediquem hores i forces a moure el barri i la seva gent. Disculpeu que vaig molt ràpid. Més lent. Un aplaudiment pel company. I amb els 24 anys que tinc, ho he vist perfectament. He viscut la vida política de l'associació de veïnes des de ben petit. Manifestacions per mil coses. Una acampada per reivindicar habitatge públic a Glòries, com podríem estar fent avui mateix. Adhesius a tot arreu de Som un sol barri, on els sociates van dividir el barri en dos per haver d'invertir menys. O xerrades per reivindicar el patrimoni que alguns continuen volent tirar a terra. Però recordo la meva adolescència i no tot van ser coses boniques. Vam haver de tenir al barri una autèntica xusma, els feixistes al Casal Tramuntana. Així i tot, també va sorgir un barri que els feia fora de totes les formes que va poder. I els hereus d'aquell odi tornen de tant en tant sota diferents disfresses per al nostre barri. Però els continuem fent fora, com el diumenge passat, els pijos i feixistes de Vox. Merci.
També he viscut el moviment de lleure a través de l'esplai STV El Clot, a qui li dec molt, una consciència, uns molts bons anys i uns grans amics. I a la vegada vaig viure al barri des de la perspectiva juvenil, amb les companyes de Rar Clot, el casal popular La Forja. Una abraçada a totes elles. I ara visc al casal de joves, aquell pàrquing situat a sota la farinera, on els hereus de la pinya intentem construir un espai alternatiu al que la ciutat ens ofereix. I també visc a l'Anònima, la nostra petita casa del Popolo, on hi passem moltes hores, militant, escoltant xerrades, organitzant esdeveniments, pensant la revolta i formant-nos o simplement fent-nos veure's. I mai oblidar aquell temps que ens vam organitzar amb moltes veïnes per fundar la plataforma del Clot Camp de l'Arpa pel referèndum i el posterior CDR. Quins grans dies d'aquells i esperem que tornin d'aquí poc. I tot això han sigut vivències precioses i el barri ha de continuar, farem que continuï. El barri ha de mantenir-se ferm en la seva identitat i activitat, però ho té difícil. Hi ha monstres que batallen dia a dia perquè això no succeeixi, que volen que siguem un hostal per turistes, una colònia dels rics del món, una simple mapa on especular o unes butxaques a escurar. Aquells rics, empresaris, voltors i més que volen fer prevaldre la marca Barcelona eternament, ni que sigui sense barcelonins ni barcelonines. I tenen titelles que els ajuden, que es dediquen a boicotejar tot el que el moviment veïnal planteja, tot allò que no els surt rendible econòmicament, i que mentrestant, per l'altra banda, posen catifes a superesdeveniments, als grans negocis i als que trinxen la ciutat. Perquè no és normal que les entitats veïnals s'hagin de barallar amb buròcrates com el Carmona, determinats tècnics o parcs i jardins per poder fer coses del risc, com un correfoc, posar unes barbacoes davant l'esplanada de la farinera o fer calçotades a la plaça del Mercat. I mil coses més. Però que a la vegada aquests, quan ve la Mercè, Sonars, la Fira de Barcelona i Estrella d'Am i companyia volen fer el seu negoci, els hi posen la catifa, els hi regalen publicitat i els hi regalen algun millonet a través d'alguna empresa pública. Com tampoc és normal que el futur de moltes joves i no tan joves sigui marxar del barri o viure eternament a casa dels seus pares perquè no podrem pagar el lloguer que se'ns demana. I a la vegada, l'Ajuntament i el districte prefereixen fer col·laboracions público-privades amb sols municipals, que significa regalar pisos a fundacions, privats i voltors. Ni tampoc és normal que es publiciti Barcelona al turisme quan rebem 12 milions de turistes a l'any, i encara menys que perquè vinguin rics del món a viure i perquè nosaltres haguem de marxar. I paro de queixar-me perquè ens estarem molta estona. I per tot això i per molt més, continuarem plantant cara, fent ciutat, perquè aquí hi vivim persones i no només turistes i rics. I volem conèixer el nostre passat. Per cert, hem de salvar l'arxiu històric de Televisió del Clot. Hem de lluitar per viure dignament el nostre present i no defallir per un futur de llibertat i sobirania. I acabo. Avui és 7 de novembre, justament és la Diada de Catalunya Nord, dia per recordar la vergonya que és el Tractat dels Pirineus, que l'hem d'esborrar i no oblidar mai que ni som espanyols ni som francesos, que som catalans, que xerrem català, vivim dels Pirineus i del Mediterrani i volem ser un poble lliure en una terra lliure. Com deien adaptats, festa sí, lluita també. Visca la festa major i ens veiem als carrers. Moltes gràcies als que m'han acompanyat.